Unes 200 persones van donar suport al sector del turisme de la comarca del Bages, participant a la Nit del Turisme del Bages en la seva 10a edició, tot gaudint de l'oferta gastronòmica elaborada amb productes de proximitat. Enguany, repetint l'emplaçament de l'any passat, es va celebrar aquest dijous al vespre a l'espai de la fàbrica de Montsant Benet, entitat que té com a objectiu principal la dinamització i posada en valor d'aquest sector des de la perspectiva privada, amb l'estreta col·laboració de les administracions públiques. Un dels moments àlgids de la Nit del Turisme és l'entrega dels premis Bages Impuls a l'esforç turístic. Aquests reconeixements es fan a persones que representen empreses o iniciatives d'èxit que tinguin a veure directe o indirectament amb el turisme. En aquesta ocasió es van lliurar dos premis, un per al Ricard Vilalta i Francesc Brunet, de Bages Terra de Vins, per ser pioners a la comarca com a agència de viatges receptora de visitants, entre altres valors, i l'altre per l'associació Meandra, per la seva contribució en el diligent desenvolupament de l'anella verda manresana. Després es va servir un bufet amb plats diversos i vins i cerveses del Pla de Bages. L'acte va ser presidit per Eloi Hernández, president del Consell Comarcal del Bages, l'alcalde de Sant Fruitós, terme municipal on se celebrava la festa, Joan Carles Batanés, i el capdavanter de Bages Impuls, Ignasi Sala. Restaurants de la comarca van portar les seves especialitats, totes elles amb productes quilòmetre zero. Recordem que Bages Impuls és una associació sense ànim de lucre creada amb l'objectiu de fer possible un Bages turístic a mig termini, superant les mancances i aprofitant les oportunitats. Es tracta d'una entitat aglutinadora i col·laborativa que proposa un canvi de mentalitat que augmenti l'autoestima i porti a creure en el Bages com a un referent turístic de la Catalunya central.